El meu nom és Montserrat Cuesta, tinc 55 anys i em dedico a fer escultures d'arena, soc escultora, però especialitzada en este material, en arena. El meu nom és Sergi Ramírez, tinc 55, quasi 56. Com ella, estem especialitzats, som escultors, molt especialitzats en l'escultura en sorra. M'introdueixo en el món de l'escultura amb l'escultura en arena. O sigui, no és que fes escultura primera. Jo vaig introduir-me amb un noi que necessitava una ajuda, em vaig començar amb ell. Jo sí que sempre tenia una tendència artística, de fet la meva carrera d'estudiant tot es va quedar entroncat per no fer el que jo volia fer, que era estudiar art, d'ajudar d'una manera quasi tècnica, a més, de dir, bueno, doncs ho podem fer més gran, jo vaig fent i vaig anar aprenent així. I ens vam conèixer, ens vam trobar a Barcelona i llavors me va proposar, escolta, jo faig escultures d'arena. Dic, però com és això de les escultures d'arena? Ara ho sabem el que és, però en aquella època, estem parlant de fa molts anys, no se coneixia. I llavors, doncs, bueno, me va ensenyar una foto, me vaig quedar parada, dic, això se pot fer? Doncs sí. I llavors va dir, si vols, per què no vens a mi a fer escultures d'arena por ahí? I llavors, doncs, allà va ser l'inici de fer escultures. I jo vaig començar portant aigua. El coneixement bàsic per fer escultura és que entenguis bé el que és el dibuix i el volumen, no començant per aquí. Fer escultura d'arena, doncs, bàsicament tens que compactar-la, mullar-la bé, i amb això ja pots començar a treballar el material una mica. I després, a base de tocar sorra, de veure que se te cauen les coses, que no, ja vas entrant i entens els límits que pot tindre la sorra. Però això és experiència i treball. És aconseguir de la sorra dissolta que se converteixi en una pedra arenisca, perquè després, per exemple, aquesta que tenim darrere, hi ha moltes maneres de treballar, no? Però aquesta està treballada com si fos una pedra. Fas un bloc i allà l'esculpeixes. Després hi ha el modelat, també pots modelar. Ho vas sempre apretant, però ho vas modelant, és una mica com el fang. O sigui, és un tipus de treball que té... És un mix. Pots aplicar les dues maneres de treballar, no? Arenes Possibles és el resultat d'una professionalització, espírit de vida que vam tindre i que al final va acabar sent un ofici per nosaltres. El que nosaltres estem fent ara aquí, que ja ens ho demanen, això als Estats Units als 60 ja se feia. O sigui, si hi havia un festival de moteros, anava a una escultura d'arena que fes una Harley de 2 metres. Ells això ja ho tenen molt assimilat, i empreses i coses, no? I nosaltres això ho vam veure per companys, perquè vam començar a anar a festivals a l'estranger i veiem que ja tenia com una forma així. Llavors és com nosaltres ja vam veure tot el que se podia fer i que aquí ja puntualment sí que ja t'anaven trucant un centre comercial, alguna ciutat que volia que per festes fessis alguna cosa de no sé què. L'escultura de sorra és molt àmplia. Tant pots fer un art més conceptual, si potser algun artista ens demana assessorament per ajudar-los, ho pots fer, com pots fer una cosa molt popular. No? Clar, és que és encàrrec. Abarquem qualsevol tipus d'esdeveniment que pugui ser fet en sorra. Fem escoles a la Ràpita, fem promocions, per exemple la de Corona, este any. Sempre n'hi ha un caràcter creatiu perquè nosaltres normalment el 95% fem el disseny de lo que tenim que fer. I llavors, sí, és molt creatiu a la vegada. Vam estar uns anys que anàvem, que si a Canàries, que si a Benidorm, que si a Màlaga, que si no sé què. Però també vam tindre la primera filla i ja vam pensar que, clar, ja havia que preparar, ja tenia que anar a una escola i no podíem estar així tan nòmades, no? I anàvem a Peníscola, també, i llavors vam voltar per aquí i Ulldecona ens va agradar i ja ens vam quedar i ara ja la veritat és que tenim el cercle d'amics i d'això, estic molt fet ja aquí, me sento... Aunque no parle realment com un ebrenc, me sento molt d'aquí, ja és com molt casa. Vam estar un dels que era molt complicat i que donava era el rècord Guinness
que vam estar a Xina, que ens van contratar per formar part de l'equip i que eren 25 metres d'alçada d'encofrats d'escultura de sorra. Era un muntanyote que no cap en tot este terreny. No. Era immens, era una cosa bàrbara. Ja tenim una edat, això és la realitat, i el nostre treball ens agrada molt, i sempre pensàvem una mica cara al futur, no? De que quan siguem més grans i ja no tinguéssim que viatjar tant com viatgem ara actualment, poder tindre aquesta activitat que ens agrada tant, que és l'escultura de sorra, a casa i poder-la compartir. I sempre pensàvem poder muntar un petit espai, l'Arenal, per compartir l'escultura de sorra i la tècnica i donar cursos, no? I mai podíem fer-ho perquè sempre estàvem fora i sempre estàvem treballant. Llavors, en la pandèmia va ser que es va parar tot, lògicament com a molta gent, i vam dir potser és el moment de dur a terme aquest projecte de l'Espai Arenal. Els nostres projectes a vegades quan surten, ara vas a Dinamarca, són 10 dies. Són projectes llargs, quan vas a fer, alguns. I després vas empalmant, perquè tenim l'època de molt treball. Com una temporada, llavors, si comences en primavera, potser sí, estàs 10 dies a Dinamarca, però agafes l'avió i te vas a Alemanya, i d'Alemanya te vas a Itàlia, o tornes aquí a Espanya, perquè llavors ja fas tota la temporada en estos ritmes.